Una idea que em salva l'ara, que m'ajuda a surar en el fang on m'he ficat, és pensar que la piltrafa que sóc ara em salvarà més endavant. Triar la primera paraula et paralitza. Tenir tantes opcions t'aterra i et pressiona. Aspires a triar la paraula justa que defineixi amb pura precisió, encert, les circumstàncies, l'estat mental, les coses que tens i les que no, les que sents que tens i les que no sents. Sentir de sentiment. No n'hi ha prou amb triar les paraules, has de precisar. Les paraules confonen, s'interpreten i tu el que busques no són interpretacions. Busques un retrat exacte d'ara, del teu estat mental, sentimental, espiritual, metabòlic, visceral, intestinal. Perquè funcioni el viatge. La vida és massa curta com per amargar-se, massa difícil, a la merda, massa complex, a la merda, massa, a la merda, la merda, la merda, la merda, la merda! El moment que tot se'n va a la merda, aquest moment. Cendres i arrels, bestialitats. Mans inventades, mantes tacades, dagues catades, credencials revelades, cordes cosit i recosides.